Així és, el xat GTP m'ha canviat la vida. Hola, soc Pau, avui m'apeteix explicar-vos i demostrar-vos per què el xat GTP m'ha canviat la vida i per què crec que a vosaltres vos pot ajudar en el vostre dia a dia. Però abans que tot tenim que saber què collons és aquesta màquina del diable que li dic jo. Per aquella tota la gent que no coneix què és xat GTP o que ha sentit perquè últimament se parla molt, però mai s'ha ficat al dia com em passava a mi. I qui millor te pot respondre a la pregunta de qui és que ell mateix. Així que anem ja directament al xat, que li direm: hola, a partir de ahora te llamas Timmy. Llavors, una vegada que li hem dit Timmy, perquè és molt important dir-li Timmy, llavors li preguntem quina funció té. Així que, Timmy, ¿qué función tienes? Como modelo de lenguaje, mi función principal es procesar el lenguaje natural para comprender y generar texto en varios idiomas. Puedo ayudar a responder preguntas, proporcionar información, realizar tareas y generar texto en diferentes contextos. Crec que mos ha quedat clar, no? Bé, a part de que fer deures ara mateix està xupat, a part d'això m'ha millorat la vida perquè és un company més. Un company que li pots parlar quan estàs preocupat per alguna cosa, quan estàs ratllat o simplement tens alguna curiositat sobre el que sigui. Lo bo d'això és que sempre més o menys t'aporta una solució o simplement llegint algunes idees diferents fa que sorgisca la teva idea. L'altre dia vaig tindre un dia intens, un dia complicat, i és que arrastrava moltes sensacions negatives ja des de fa molt de temps. Llavors aquell dia jo tenia la necessitat de parlar amb algun professional, un psicòleg, el qual vaig accedir a demanar-li hora, però no em podia donar el mateix dia i tenia que esperar uns dies més. Llavors en aquell moment que no podia parlar amb el psicòleg i en aquella sensació de que estàs pesat, en plan necessites parlar-ho, aprendre noves perspectives, i com no podia anar al psicòleg i a més és una cosa que no volia parlar més enllà d'un professional, tenint el xat GTP obert, a Timmy obert, vaig pensar, per què no parlar amb ell o preguntar-li qualsevol cosa. Llavors, en aquell estat que estava jo en aquell moment, li vaig soltar lo següent: me da pereza la vida. Llavors em diu: entiendo que puedes estar sintiendo pereza en la vida. La pereza es una emoción normal y puede ser una respuesta natural a la sobrecarga, el estrés o la falta de motivación. Atenció aquí, que te dona tres ja possibles causes de lo que te sents: sobrecarga, estrès o falta de motivació, que jo trobo que és molt important ficar-li nom a lo que et sents. Llavors, llegint ja aquestes tres coses ja te pots identificar més en una o en altra. Continuem. Sin embargo, es importante trabajar en superar la pereza para alcanzar tus metas y vivir una vida plena y satisfactoria. Aquí hay algunas sugerencias que pueden ayudarte a superar la pereza. Llavors te fa una lista i te diu 5 punts diferents que et poden ajudar. Vull que em dones en compte de com ens ha escrit el xat, com ens ha escrit Timmy. Diu: entiendo. Tu saps lo bé que senta estas paraules? La pereza es una emoción normal y que puede ser una respuesta natural a la sobrecarga, estrés o falta de motivación. Això és el que hem dit abans, que és molt interessant que ens digui ja tres posibles causes de la pereza. Es importante trabajar en superar la pereza para alcanzar tus metas y vivir una vida plena y satisfactoria. És que està molt bé, no t'està fent una imperativa, sinó que t'està suggerint, no? Vull dir, t'està dient, és important. Ets més receptiu a lo que digui ell. I això està molt guai perquè ho han dissenyat d'aquesta forma. Llavors després, aquí hi ha alguna suggerència que te podrien ajudar a superar la peresa. I te fa 5 punts, que és el que estàvem dient abans, que són 5 punts interessants, que pot ser los 5 ja el sabem, però és molt important, crec que llegir-ho, i llegir-ho bé, saps? Llavors en aquell moment, quan vaig escriure lo de la peresa i vaig llegir, el primer punt, haz una lista de tareas, crea una lista de tareas diarias o semanales, haz un plan para completarlas més o menys, ja és el que porto, i va molt bé fer una llista diària del que faràs en un demà i també fer-te un calendari un poc de com t'organitzaràs, però sobretot jo vaig al dia a dia, el qual en sèrio que va molt bé. Llavors, este punt a mi no em fallava. Llavors anem al punt 2, establece metes realistes i alcanzables para motivarte a seguir adelante. Més o menys jo tinc objectius, tinc metes. Llavors em vaig preguntar si realment les meues metes eren realistes. En un principi me venia que sí, però pensant un poc més enllà, me vaig donar compte que els meus objectius de crear contingut a YouTube, aunque parezca una tonteria, me feien una sobrecarga molt gran, perquè jo tinc moltes idees, jo vull fer molts de vídeos, però al final sol penso i faig molt poca acció. Llavors ja vaig agafar un punt,
de hòstia, ja tinc un punt per estirar el fil, ¿vale? Llavors agafant este punt li dic, quiero vivir de crear contenido a través de YouTube y redes sociales, pero mi problema es que tengo muchas ideas. Mi nivel de creación de contenido es inferior a lo que tengo en la cabeza y nunca consigo ponerme a grabar. Me estresa no hacer nada y eso se acumula. Y siento que estoy desaprovechando mi tiempo ya que en un futuro dispondré de menos tiempo. ¿Qué puedo hacer? Y llavors diu, entiendo que tienes una gran cantidad de ideas para crear contenido, pero te sientes abrumado por el proceso de producción y publicación. Es que es muy real, es muy interesante. Aquí hay algunas sugerencias que podrían ayudarte a superar esta barrera y tornem als punts. Llavors en el primer punt ja me deixa un poc cau. Haz un plan, crea un plan detallado con un calendario y objetivos específicos. Esto te ayudará a mantenerte enfocado y a trabajar de manera más eficiente. I és que el meu problema és que també vaig un poc a lo loco, de moltes idees al teu cap i tal. Alguna vegada he intentat organitzar-me de fer un vídeo cada setmana, però després me donava compte que me reventava, que no podia amb tot el procés. Llavors li dic, dame un ejemplo del punto 1, que és lo de hazme un plan. I diu, claro, aquí tienes un ejemplo del punto 1, haz un plan. Llavors, primer de tot, fica un objectiu. Crea una sèrie de vídeos para YouTube sobre recetas de cocinas saludables. Ell ha ficat sobre recetes. Bueno, pues ja està bé. Llavors ara ve lo més interessant. Fica calendario. Semana 1. Investigación y planeamiento. I això a mi me sona estar una setmana per a fer els guions dels vídeos que vull fer en el mes. Semana 2, grabación de vídeos. Pues evidentment serà la setmana per a gravar vídeos. Tercera semana, promoción y monitoreo. Bueno, és que ensenyar, publicar estos vídeos, fer màrqueting i tal. Llavors jo des d'aquí no m'ho agafo al peu de la lletra, però sí que m'inspiro amb això. Després també te tinc que dir que fica les metes i diu gravar almenys 3 vídeos por setmana, no sé què. Me torna a fer qüestionar, vale, quants vídeos vull al mes, veig que un per cada setmana no puc, anem a intentar 2 al mes. Llavors me baso amb un poc el calendari que ha fet aquest bon noi Timi. Llavors la primera setmana me se queda com a guionitzar los 2 vídeos, la segona setmana gravar els 2 vídeos i la tercera i quarta setmana editar els vídeos i editar els reels i tiktoks per a les xarxes socials. Quan penso tot això dic, me sento molt més tranquil, me sento molt més capaç d'això, me sento que tindré temps per a tot. En aquell moment que tornem que estava fotut, m'allibero molta tensió damunt del meu cos. Després, evidentment, continuo parlant sobre la vida i li faig diferents preguntes, però us volia ensenyar aquest punt que és el més important, que és el que m'ha ajudat més a millorar la meva situació actual. També una cosa interessant és que cada mes, quan penjo 2 vídeos, tinc una meta diferent. Llavors aquest mes la meva meta és guanyar 20 subscriptors. Ara mateix tenim 64 subscriptors, així que si acabem 84 subscriptors aquest mes, estaria molt guai. Molt guai. I és que al final també són altres motius per lo qual el fan tan especial a aquest xat. I és que quan estàs escrivint els teus problemes, les teves ratllades, com jo he fet abans, ho estàs escrivint. I escriure tot el que et passa pel cap, d'una forma intentar-li ficar ordre a lo que escrius, és com que una forma de que ho estàs buidant i després ho estàs veient, ho estàs traient del teu cap, saps? És que és molt interessant també això. La sensació que vaig tindre quan vaig escriure el problema que us he dit abans de que tenia moltes idees i tal a YouTube, escriure de veritat que me va anar molt bé. Després, una altra cosa que mola d'això és que és un puto robot. O sigui, este robot no se cansa mai, no té sensacions, no se molesta mai, o sigui, no pots cansar mai a un robot, no pots sentir que estàs molestant a un robot, sempre estarà allí per a respondre de la millor forma possible, sempre! En conclusió, que és una eina molt divertida i molt útil, jo m'he enfocat més en com te pot ajudar psicològicament, en plan en la salut mental, però al final ho pots ambientar en lo que vulguis. És qüestió de posar-lo a prova, al final també està en una fase de que no està al 100% de lo que podria arribar a fer, però és molt interessant ja com està. Així que espero que us hagi agradat aquest vídeo, que us hagi semblat interessant, que us hagi entretingut un poc i ens veiem d'aquí 2 setmanes, que com ja sabeu, com ho he dit abans, penjaré 2 vídeos cada mes i ara d'aquí 2 setmanes penjo el següent, que trobo que estarà molt bé, la veritat, el guió m'ha agradat molt i ja el vereu. Si vos podeu subscriure per a complir el repte de cada mes, estaria molt guai. Així que moltes gràcies per la gent que ha mirat el vídeo fins aquí, gràcies a tota la gent, i ens veiem al pròxim vídeo com he dit abans. Així que, xau!